Els cambrers del Norai preparen la sala, com cada migdia, per rebre els comensals. Lluny de ser un restaurant convencional, el Norai és una iniciativa cultural i social que va posar en marxa fa 4 anys al Museu Marítim de Barcelona en col·laboració amb entitats del Raval. Hi serveixen uns 150 menús al dia, on el peix sempre n'és el producte principal. D'aquesta manera, el museu vol que la gastronomia marítima entri a formar part del projecte museogràfic. Intentem que a la nostra carta sempre hi hagi dos plats de peix, que estiguin vinculats amb el peix de temporada i que també doncs, peixos que ja no s'utilitzen, incorporar-los als nostres menús i que la gent torni a gaudir d'aquest peix. El projecte té una vessant social molt important i vol incidir en la millora de la qualitat de vida del barri. Per això ofereixen formació a les persones amb dificultat d'accés al món laboral. És el cas d'en Mor, que després de fer un curs i les pràctiques al restaurant, ara té contracte de 6 mesos prorrogable a 6 mesos més. Em va costar molt arribar fins aquí. Després de tot això, jo crec que ja tindrem altres oportunitats, no? Que ja és suficient que tot el que ens han ajudat i quan acabi l'any suposo que podrem, no?, buscar una altra alternativa. Comencem per una categoria bàsica d'ajudar en un marmitor i després acaben amb una categoria que pugui ser competitiva en el mercat. Des de l'any 2010, el projecte Norai forma més de 150 persones cada any. A més, els seus proveïdors són tots del barri i utilitzen aliments de proximitat.